Hola Marta, sóc Raül. T'apuntes a Xir esta nit? Hola Raül, doncs no ho sé, perquè el dilluns tinc examen. Anem a un lloc nou. Ens divertirem. Què ha passat? On heu estat? És culpa teva, Raül. Des que està amb tu no és la mateixa de sempre. Jo no li he fet res. Estàvem de festa i de sobte es va desmaiar. Bon dia. Us sent molt. La vostra filla està en coma i no podem fer-li res fins que no li fem més proves. Com que no podeu fer-li res? Més proves i a què espereu a fer-li-les? Farem tot el que estiga en les nostres mans, però abans hauríem de saber si Marta pren algun tipus de drogues. Pensem que el coma li l'ha pogut provocar algun tipus de substància química. Drogues? Vosaltres ho sabeu? Vinga, digueu. Marta es droga? Fuma o pren alguna cosa? No? Marta no va prendre res, xics. No pot ser. A més, va estar tota la nit amb mi. No es van separar. Ah, sí. El moment que es va anar amb tu al vàter, no, Raül? No, amb mi no va anar. Em va dir que se n'anava sola i que no volia que l'acompanyara. I vaig anar a la barra a demanar-me una copa. Escolteu, és impossible. Conec a Marta des dels 8 anys i no crec que hagi sigut capaç de fer una cosa així. La seva filla està molt greu. Hem descobert que dins del seu cos hi ha un compost químic indeterminat que l'està fent empitjorar. Ho sent, però no podem fer res per ella fins que no sapiguem amb certesa el que ha pres. Ja ho heu sentit, xics. Marta està greu i tenim de fer tot el possible per ajudar-la. Hem d'agafar el que s'ha pres i portar-li-ho al metge. És quasi impossible, Carles. A saber on deu estar. A més, no sabem si Marta ja ho portava de casa. Però què dius, Raül? Tants mesos amb ella i no la coneixes? És patètic. No sé, Júlia, jo què sé. Calmeu-vos, anem, va. He vist en internet que normalment la gent que ven drogues va sola i no sé la pista de ball. Jo puc anar al bany si voleu. O a la barra. Aniré jo. Val, si encontrem algun sospitós, intentem comprar-li.
Apa, què tal? De festa? Sí, a veure si ens animem un poc abans dels exàmens. Vols animar-te? De quina manera? Vine, acosta't. Com et dius? Júlia, em dic Júlia. Júlia, m'agrada. Mira, farem una cosa. Jo et dono açò i no et cobré res. I si en vols més, vens amb els teus amics i et faré preu. D'acord, gràcies. Per cert, com et dius? Això ja no importa. Ves i passeu bé. Ja la tenim. Ha de ser aquesta.